Vostè creu que té credibilitat quan diu això i el seu partit i el seu màxim representant, que és el president Rajoy, des del faristol del Parlament, nega que hi hagi cap problema entre Catalunya i Espanya, ni de finançament, ni de drets lingüístics, ni culturals, ni de conflictes de competències? És a dir, si nega el problema que portaria a modificar la Constitució o a proposar modificar-la, hem de creure que el PP estarà per la labor, estarà per la feina? No se m'enfadi, però permeti'm que la corregeixi. Sí, tant. El president del govern no ha negat que hi hagi problemes de relació entre Catalunya i la resta d'Espanya, o millor dit, entre el govern de Catalunya i el govern d'Espanya. El que ha negat és que sigui veritat moltes de les afirmacions que es fan des de l'independentisme català acusant a Espanya, per exemple, de robar a Catalunya, o de perseguir el català, o de voler perjudicar els catalans, com si hi hagués una mena de laboratori d'idees a Madrid, pensant només en com fer mal. Va desmentir una a una les falsedats, els tòpics, els mites que s'expliquen des de l'independentisme català. En cap moment el president ha negat que no hi pugui haver problemes que cal resoldre. Al revés, el que ha dit... Quins problemes hi ha, doncs, senyor Millo, segons vostès? Hi ha problemes que estan en la causa de la situació actual. Jo sempre dic que hi ha una arrel que ens porta al moment actual. És a dir, negar en aquests moments que no hi ha un problema de relació i que no hi ha molts catalans que tenen aquest sentiment de que seria millor marxar d'Espanya per poder resoldre els problemes que tenim, negar això seria negar l'evidència. De la mateixa manera que negar que hi ha molts catalans que no volen marxar d'Espanya i que volen continuar sent ciutadans espanyols sent catalans, també seria negar l'evidència, oi? Per tant, ningú està negant això. El que s'està dient és que per resoldre... Ho sembla, senyor Millo? Ho sembla perquè alguns insisteixen en explicar-ho d'una determinada manera. Vostè ho acaba de fer fa un moment. Ja ha començat afirmant una cosa que no és. Una cosa és... Vam seguir el debat... Doncs convido... Potser no devíem veure el mateix debat. No, exacte. El mateix segur que sí. Jo hi era present. El que convé és llegir literalment les paraules que es van utilitzar. I veurà com en cap moment nega que hi hagin problemes de relació i en cap moment nega que no es puguin resoldre. El que nega i desmenteix són els tòpics, de que Espanya ens roba, de que Espanya va contra Catalunya, que els espanyols volen eliminar el català. Això és una barbaritat, si em permet que li digui. Això és una bestiesa, no? Ara, si anem a l'arrel dels problemes, la causa que ens porta on estem ara és que hi ha algunes coses que cal debatre, que cal afrontar, que cal modificar i segurament cal rectificar.